Qui viu i qui freqüenta el Camp de les Lloses? A l'assentament hi va viure, entre el 125 i el 75 abans d'era, una comunitat heterogènia, multicultural i multilingüe formada per persones d'orígens diversos, indígenes o ibèriques d'arreu de la península ibèrica que conviuen amb d'altres de procedència itàlica. La població mostra importants evidències de romanitat en tot allò relacionat amb la vida quotidiana, tant en l'esfera pública com en la privada. La cultura romana es manifesta en l'aspecte extern i la cura de les persones, el vestuari, els ornaments, la higiene i la bellesa, fins i tot amb la pràctica medicina. El caràcter itàlic es mostra en el disseny de les seves cases, en els detalls dels espais domèstics i de treball, el mobiliari i l'instrumental utilitzat. La vinculació del lloc amb els militars romans es fa evident amb el tipus de comunicació utilitzada, l'ús habitual de l'escriptura, l'existència de les tauletes de cera i la correspondència i també en l'oci, a través de l'abundància dels jocs documentats. Els cultes i rituals manifesten aquest doble caràcter, ibèric i romano-itàlic. Va existir un espai de culte típicament romà, un larari. Dins un nínxol obert a la paret d'una estança de l'edifici B s'hi va documentar un altar portàtil acompanyat d'ofrenes. Els rituals itàlics van conviure juntament a la pràctica de tradicions indígenes, com l'enterrament de criatures en els sòls de les cases i els dipòsits d'animals practicats en els nivells fundacionals de les vivendes. L'existència de sepultures infantils, identificades totes elles de sexe femení, fa evident la importància de les dones dins la comunitat. Aquestes són presents a través d'activitats de cura i manteniment del grup, com la molta, la filatura, el teixit i l'alimentació. A les excavacions s'han recuperat objectes com els molins a moldre el gra, les peces per afilar, fusaioles i fusos i fins i tot els pesos, pòndols dels telers. A la vitrina dedicada al material ceràmic s'hi exposen els recipients corresponents a la vaixella de taula, vasos de cuina, d'emmagatzematge i els envasos per al transport, com les àmfores. Aquestes peces fan evident el significatiu dinamisme comercial del grup, molt habitual als nous costums romans en relació a la preparació i el consum d'aliments. Les ceràmiques són majoritàriament d'orígens locals. Les típiques produccions ibèriques, oxidades, pintades i llises, amb formes com les escudelles per servir als potatges de verdures, cereals i llegums, les gerres per a beure la cervesa o els recipients coneguts com a calat per a guardar la mel o el greix. El grup de la ceràmica grisa i oxidada empuritana presenta formes com bols, gerres i miniatures d'usos rituals. Les ceràmiques comunes que imiten models itàlics hi són presents en formes al servei de taula, com plats i vasos, de parets fines per a beure el vi. També hi ha cassoles i paelles per cuinar les viandes i safates per a servir-les. Finalment, el grup de les terrisses modelades a mà, amb les olles per a bullir i guisar els aliments. Respecte a les ceràmiques d'importació, majoritàriament l'origen és itàlic, amb formes al servei de taula com plats, copes, bols, espaciers i les peces de tocador. També tenim alguns exemplars de vasos de parets fines, així com tapadores, cassoles i paelles dins del grup de ceràmica de cuina itàlica. Cal citar també les llànties de vernís negre per a il·luminar-se.
Pel que fa a les àmfores d'oli, vi i salaons, es documenten diversos tipus itàlics, nord-africans i sud-hispànics. Cal fer esment a la singular vaixella metàl·lica, ben present a l'assentament, amb peces com un calderó, diferents jarretes i coladors de bronze. També diversos estris de cuina, les forques de ferro per remenar les viandes, així com una gran varietat de ganivets i culleres de metall i os. Les criatures són ben presents a través de la documentació de jocs com els taulers lítics, amb el joc incís a la pedra del 3 en ratlla, i de ceràmica s'exposen fitxes, firetes i peces de construcció. Alguns amulets i picarols de bronze del tipus campaneta ben segur es penjaven al coll de les nenes i nens a la comunitat, si bé no de forma exclusiva. Dones i homes, civils o militars, també els utilitzarien per a protegir-se.